A Ets el que menges, tornem amb un nou curs i amb moltíssimes novetats. Una de les més importants, que començarà d'aquí molt pocs dies i la setmana que ve us en donarem més detalls, és que organitzem per primera vegada el curs anual que sempre havíem volgut fer, teòric i pràctic, per adquirir els fonaments de la cuina saludable, perquè tot allò que heu llegit ho poseu definitivament a la pràctica des del mes d'octubre i fins al mes de juny. És un curs presencial, el farem al Barcelona Cuina Natural, on muntem tots els tallers. Només hi ha 14 places i és per aquella gent que diu «vull menjar sa», que sempre diu «vull menjar sa», però que no ho acaba d'aconseguir. Teoria i pràctica, i amb un staff de professors impecable, amb els millors en els seus àmbits. Passarem per les verdures, per les proteïnes, pels cereals, pels llegums, per els grans grups d'aliments, per adquirir la base definitiva per fer un canvi d'hàbits, perquè mengeu bé de veritat i tingueu un ventall de receptes molt ampli. Una altra novetat, a banda del curs presencial, organitzem un curs online de 3 mesos, on l'esport serà molt important. Els pacients que venen a la nostra consulta nutricional sempre els diem que el canvi d'hàbits ha de portar una dieta saludable, però no únicament la dieta, hi ha d'haver també una reducció de l'estrès, descansar prou hores, etc. i sobretot fer esport. I moltes vegades no ho aconseguim. És a dir, tenim lectors i lectores que tenen molta força de voluntat per canviar la seva manera de menjar, però menys força de voluntat per aixecar-se del sofà. I amb l'Helena Vidal, que és coach i nutricionista ortomolecular, i en Jordi Pàmies, que és professor d'educació física i entrenador personal, ho volem aconseguir. Al llarg de 10 setmanes tindrem un repte. Tots els que s'apuntin en el programa Alimentació i Esport de l'Helena i en Jordi, correrem una cursa de 10 quilòmetres al cap de 10 setmanes quan acabi aquest programa online. I ho farem plegats, en grups privats de Facebook, amb tot l'acompanyament que tindreu al llarg d'aquestes 10 setmanes, també d'alimentació, amb pautes i planificació dels menús que haureu de menjar cada setmana. No estem parlant de dietes, no serà una setmana detox intensiva de menjar diferent de com ho feu. Serà que en 3 mesos, des de casa vostra, aconseguiu menjar diferent i fer esport de veritat, i aixecar-se del sofà de veritat. I això us ho explicarem a finals de setembre, d'aquí molt pocs dies. Els socis d'Ets el que menges, els nostres socis, a qui ens agrada tant cuidar, a partir d'aquest setembre també tindran novetats molt importants. Cada mes tindreu videoconsells, seran culinaris però seran terapèutics també. Les nostres dues dietistes de l'equip, la Gina Estapé i la Pilar Rodríguez, us explicaran d'una forma breu i a través de vídeos com menjar millor per tractar patologies i per aprendre trucs culinaris saludables per aplicar a les vostres cases. Aquesta és una novetat. I l'altra és que alguns dels grans noms d'Ets el que menges col·laboradors que escriuen per nosaltres elaboraran reportatges en profunditat sobre un tema i serà exclusivament per socis. I alguna novetat més de cara a aquest setembre o octubre és que el que esmorzo a partir d'ara el coordinaran i el gestionaran la naturòpata Adriana Ortenberg i la fotògraf Becky Lawton, dues perles del món de l'alimentació saludable que segur que coneixeu perfectament. I el mes d'octubre presencialment us convidem a veure'ns les cares a dos esdeveniments en concret, al Festival Petits Camaleons de Sant Cugat del Vallès, on moltíssimes famílies hi aniran a escoltar concerts de música, hi ha un espai firal i allà Ets el que menges, sobretot amb la revista Ets Nen, i tindrem presències. És a dir, que si la voleu comprar en el Petits Camaleons, tindreu l'oportunitat de fer-ho perquè allà tindrem parada muntada. I també, per primera vegada, anem a l'Ecoviure de Manresa a finals d'octubre. Allà farem socis, vendrem revistes Ets Nen i us ho anirem explicant a mesura que vagi arribant la fira, però que sapigueu que hi ha dos caps de setmana del mes d'octubre que tindrem l'oportunitat de veure'ns les cares, al Petit Camaleons a Sant Cugat del Vallès o a la Fira Ecoviure de Manresa. De les conferències que sempre organitzem, aquest mes d'octubre n'organitzem una sobre la menopausa amb la Martina Ferrer, i una cosa que també ens fa molta il·lusió i que anireu veient d'aquí pocs dies a Ets el que menges és que a partir del mes de novembre surt a la venda l'agenda 2017 d'Ets el que menges, física, en paper, a setmana vista, amb 52 setmanes per aconsellar-vos, per donar trucs, per parlar de fruites i de verdures importants, per fer petits tips, petits consells d'alimentació saludable que us aniran acompanyant al llarg de tot l'any. I és feta pels nostres dissenyadors i amb l'editorial Theory d'Idees, una perla a nivell estètic i de disseny que la posarem a la venda també a través de la web, però que estarà a totes les llibreries de Catalunya a la venda. L'agenda d'Ets el que menges, apunteu-vos-ho a l'agenda del 2016, que la de 2017 ha de ser la nostra. I moltes més coses que us expliquem les properes setmanes. Benvinguts!